preparada ja Carla Font de Glòria perquè comenci aquesta final. I dos penals, en va marcar un de dos. I ara tindrà aquesta falta directa. A 19-02 prepara Victòria Porta. Ja Laura Vicente preparada sota pals. I va Victòria Porta al llançament, l'envia desviat, però encara té el refús. Encara Victòria Porta aixeca pica. I ha sortit massa creu. És molt difícil d'aturar. El que passa és que el Vilassana planteja doncs, aquest atac conduint la pilota i això fa que el Palau doncs, es pugui recol·locar ràpid. Ara sí que la pot rebre Jimena Gómez al segon pal. No encerta Felamini, que la rebia clarament al segon pal, però ara sí, gol, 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 gol. Gol del Vilassana de Victòria Porta. Després de rebre una passada interior al límit de la possessió, perquè ja entrava, diré que era Laura Puigdueta, s'acabava el power play. Aquí l'Utxe Gudo l'obre a la banda, la posa Victòria Porta. És Jimena Gómez. Jimena Gómez no aparenta, eh? Sí. Jo crec que sap dosificar-se molt bé. Sí, la Luchi és això, no? Compte el gol, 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 del Palau de Laura Puigdueta, amb un xut exterior gairebé des del cercle central, això sí, en pista del Vilassana, però sorprèn a Sandra Coelho i empata el Palau Laura Puigdueta. No havia tingut masses arribades al Palau i ha provat des de el xut exterior per sorprendre. Són dos equips molt igualats, potser amb ocasions més clares pel Vilassana, però el Palau també n'ha tingut alguna i l'ha sabut aprofitar. L'eficiència, doncs, els dos podríem dir que és més eficient al Palau. Compte que gol, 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 gol del Palau d'Elsa Salvanyà, amb un desajust defensiu del Vilassana, perquè han atacat les jugadores del Palau i hi havia una jugadora lleidatana que s'havia quedat a l'altra banda de la pista, ha mirat de recuperar, però aquí hi havia sola Salvanyà, el segon pal per ella és la bola, malgrat que Jimena Gómez intenta arribar-hi. Diana Silva, que ha entrat a pista, també jugadora internacional argentina. Cau Luchi Agudo davant de Font de Glòria. Compte que m'ha semblat que l'àrbitre es posava la mà a la butxaca. Sí, sí, torna a ser una enganxada amb l'estic, precisament a la mateixa jugadora, a Luchi Agudo. Aquí ho veiem. La falta directa que sembla que la picarà Anna Orche, que ho havíem comentat anteriorment, que la responsabilitat sobretot anava sobre Victòria Porta i en aquest cas doncs, han escollit una altra opció. Jugadora que arriba de Las Rozas, on ha jugat les últimes 3 temporades, 16 gols el curs passat, 4 de falta directa en 13 llançaments. Pot empatar el Vilassana. I va Orche, que encara Laura Vicente. Encara Orche, que treu la rematada. Desvia Laura Vicente, la volia col·locar a l'escai. Tot i tenir una jugadora menys. Veurem aquest atac del Vilassana. Sí, és això, no? Molt bona defensa, però la que no t'ajustes només una vegada fa que el rival ho aprofiti. Ara circulant bé la bola. Gol, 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 gol. De Felamini, que l'ajusta el primer pal a l'escaire. Quan pocs ho esperaven, el primer toc. Un gol espectacular amb una circulació del Vilassana. Potser no era l'opció més clara, però el primer toc, aquesta rapidesa sempre dona unes dècimes d'avantatge. Empata el Vilassana, gran gol de Felamini, també certificant el seu estat de forma. És que gairebé era el vèrtex de l'àrea, gairebé sense aturada pel Palau. Preparada ja Laura Puigdueta, que encararà a Sandra Coelho. Ocasió per posar-se per davant de nou al Palau. Puigdueta, encara amb la bola, fent ganxos i contraganxos, troba la rematada, atura Coelho. El Vilassana ha acabat en no res. La controla de nou Mariana Colomer, que feia el bloqueig. França, compta la pèrdua, se l'emporta Victòria Porta, en l'1 contra 1, encara Victòria Porta. Gol, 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 gol. Gol del Vilassana, Victòria Porta, la més llesta, la més ràpida, roba aquesta bola a mitja pista, encara l'1 contra 1, i supera Laura Vicente. D'errades com aquestes n'hi ha poques, i d'errades com aquestes se'n perdonen també poques, i ho ha fet també
Victòria Porta, que no desaprofita l'ocasió amb aquest 1 contra 1, també amb moltes fintes per acabar superant gairebé el límit a Laura Vicente i posar el 3-2 en el marcador. Aquí vegin com roba Victòria Porta i el 1 contra 1 com aguanta aquí per creuar la bola. Haurà de jugar endarrere. Florença cau a terra, deixen seguir els àrbitres, encara que Casaramona la posava al segon pal. Treu la rematada i gol, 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 gol! Delsa Salvanyà, que recull aquesta bola al segon pal i al límit, quan la final s'anava posant de color groc, de color del Vila-sana, treu aquesta rematada Salvanyà i marca el segon gol del seu compte particular. El tercer del Palau. Pai, i ha pogut aconseguir, doncs, empatar a falta de segons de que acabés el partit. Buscàvem darrer atac al Palau, la lluny de la defensa del Vila-sana. Doncs ens anem a la pròrroga. La golejadora del Palau començarà la tanda de penals d'aquesta final de la Supercopa. Preparada Florença, que ja carrega l'estic. El seu xut, atura! Anna Salvat. Posarà Coelho, això és el que feien l'any passat. Torn pel Vila-sana, es prepara Victòria Porta, Laura Vicente sota pals, el xut i gol! Gol del Vila-sana, que comença marcant Victòria Porta, que ho celebra amb un gest de ràbia. Aquí veuen la jugadora. Ai. Envergadura que sí. Coelho, que és més baixeta. Deus veure la porteria petita. Sí. Preparada ja Casaramona. El xut i gol, gol, gol! Gol d'Anna Casaramona, que empata aquesta tanda de penals en el segon llançament del Palau. Quan marcaven una portera sortia l'altra. Llançarà l'Utxaguda i gol, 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 gol! El segon també el marca el Vila-sana, que domina els penals 2-1, com poden veure. Anirem ara pel tercer llançament. Ja. Les capitanes del Palau, jugadora històrica. S'ajusta Jana, ha salvat. Sota els pals. Busquets. El llançament, la bola al ferro. La bola al ferro. Recordem que és el tercer llançament de Vila-sana. Preparada ja Maria Porta, el seu xut, desvia Laura Vicente. Tanda de penals. Doncs aquí va la jugadora de Mataró amb aquest quart llançament de la sèrie. Anna Salvat sota pals de nou. Fa una finta, el xut, atura Anna Salvat. Atura Anna Salvat. Però en aquest cas, doncs, no li ha sortit bé. Doncs és Flor Felamini, la jugadora argentina, que ha fet un excel·lent Supercopa aquest cap de setmana. Avui amb un dels gols del seu equip, el 2-2. Xutarà Felamini. S'avança Laura Vicente. El que passa és que... Doncs preparada de nou Felamini. El xut, atura! Fraga. Tensió al sotet a Fraga. Preparada Laura Puigueta. El xut i gol! Empata la tanda Laura Puigueta. Qui té l'ocasió de marcar ara? No. Preparada ja la jugadora argentina. Laura Vicente sota pals. Jimena Gómez desvia Laura Vicente. I veiem que repeteix Laura Puigueta. És el sisè llançament. Repetirà, com deies, Puigueta, que ha marcat el segon gol. Xuta Puigueta, desvia entre Salvat i el ferro. Es queda sense ocasió el Vila-sana. Victòria Porta, que ha obert la tanda de penals, marcant el primer gol. Té la victòria a les seves mans. Preparada ja Victòria Porta. El xut, també el travesser. Preparada ja Busquets, el seu llançament, també aixeca la cama, n'ha salvat. Preparada l'Argentina, el xut i gol, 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 gol.
Gol de Vilassana, que li dona la Supercopa. L'alegria de les jugadores lleidatanes fent aquesta pinya, perquè és un títol molt especial. És el primer de la seva història.